Que guai que ens ho passem. Ja han arribat! Mira l'avi! Bon Nadal! Bona tarda, on són les noies que els agrada viatjar i viure experiències inoblidables? Anem a jugar! Les dones del pou de lletres em tornen boix. Anem, que aquí hi ha un pillo per fi. Des del Consell d'Estudiants us desitgem I el discurs del rei, bon que ens Nadal va i bones Però no ens festes. treguis el plus, sisplau. Acció! Hola i benvinguts a Informatiu Consell d'Estudiants. Com vas, tio? En sèrio? Els de pràctiques no me'ls paren de canviar i ara se m'estan solapant amb els de teòria. Víctor. Apunten que encara hi ha estudiants que perquè jo he estat delegat, he ajudat els meus companys. I l'especial eleccions... No, l'informatiu especial de pare. I fins aquí. Les beques Equitat i NEC. Teniu més descripció? Tio, en sèrio, Acció! Ja està obert el termini per demanar les beques Equitat i NEC. L'únic informatiu que els estudiants... Aquesta queda bona, veus? Teniu més informació a la descripció. És que se m'ha anat